si no fos perquè realment vivim un lloc on cada dia passa una cosa nova i cada vegada més rara, aquesta jo crec que com a mínim si hem de fer una llista de rareses que hem viscut amb tot aquest temps ocuparia un lloc molt destacat. Començant per els 10 euros, home, una de les conquestes de la societat en el seu conjunt a tot el món va ser el sufragi universal i va ser la supressió de que només podien votar els rics. Amb la qual cosa... 10 euros tampoc cal ser molt ric, no? Jo ja entenc que hi ha més independentistes a Matadepera. Jo ja entenc que hi ha més independentistes a Matadepera o a Sant Cugat que no al barri de Sant Roc de Badalona o al barri de Rocafonda de Mataró. Però en tot cas, jo voldria dir, home... Camí una mica expeditiu, eh? A nivell de titular, coses que a mi em sorprenen. Un ens privat que es presenta en un lloc públic. Suposo que demà qualsevol persona que obri una botiga a Catalunya podrà anar al Saló Sant Jordi i presentar la seva botiga. Això podríem estar d'acord, és molt estrany. Una cosa que ha d'incidir sobre la vida del conjunt dels catalans que es fa sota legislació belga. Tercer element, un registre complicat, com heu dit vosaltres, amb unes dades que van a parar uns polítics que serveix per fer llistes polítiques de gent. Aquells que no hi som a la llista, per tant, automàticament estem en una altra llista, que és la dels sospitosos de no ser participadors d'això. Un finançament privat que, per tant, implica que un ens privat, però que vol fer coses públiques, aquell que qui més pagui podrà decidir què és el que fa el Puigdemont o el que fa el Puigdemont i el Comín. I, finalment, un ens que es presenta a la Generalitat de Catalunya que no tindrà cap mena de control parlamentari. Mira, disculpeu-me, però això és absolutament inversemblant. És flipant, si em permeteu l'expressió. És una presa de pèl i fa falta tenir molta barra per muntar un acte com aquest a la Generalitat i que tots plegats ens el prenguem en sèrio i el comentem. És al·lucinant. Què voleu que us digui? Vinga, va, fem una